Des d'aquí mateix explicarem la recerca local de 3 punts que acabin amb qualsevol tipus de dubte de salvació a la tercera categoria del futbol sala. És la quarta temporada del Salou a la segona B, còmode com a desè classificat amb 28 punts. Queden 9 jornades, una d'elles es guanyarà segur per la retirada competitiva del Dénia i el descens es troba 14 punts per sota. Davant hi haurà el Mataró amb qui s'empata la taula. Qui guanyi té bitllet gairebé assegurat per a la temporada vinent. Sí, sí, per acabar d'enllestir-ho bueno, no conformar-nos només amb salvar-nos, sinó, doncs, com t'he dit, millorar la classificació l'any passat o inclús sumar els més punts que vam fer l'any passat. Amb l'única baixa per lesió de Torres, el triomf a Cerdanyola ha trencat la ratxa de 3 derrotes i manté el Salou en una situació envejable. Tot i la igualtat, les sensacions del Mataró són diferents perquè encadena 4 setmanes sense guanyar. Bueno, el partit d'anada va acabar amb 4-3 favorable a ells i bueno, un entrenador que va pujar l'equip l'any passat a mitja temporada, quan l'equip no estava en lloc de descens, el va agafar i el va pujar i tenen continuïtat amb aquest cos tècnic. I, bueno, és un equip que s'ha reforçat amb jugadors del CatGas i del Castelldefels. I la presència de la tele serà un al·licient. El millor equip de futbol sala de la demarcació jugarà a la televisió pública del Camp de Tarragona. Potser hi ha gent que no pot vindre a veure i que des de casa, doncs, hosti, anem a veure el Saló de Futbol Sala, que me n'han parlat i no he vist una bona oportunitat. I bueno, ells ho voldran fer bé com sempre, perquè a més hi haurà més gent que els estarà mirant. El Salou Futbol Sala Mataró es disputarà diumenge a les 12 del migdia i podrà seguir-se també a través de l'estreaming del web www.tac12.tv.